Des d'ahir fins al pròxim dia 27 es pot passar pel centre a recollir el dorsal solidari i fer un donatiu. Però millor que ho expliquin els alumnes de la nova escola de Sant Ferran. Després d'anul·lar la cursa solidària del curs passat per mort de la pandèmia, enguany hem decidit posar més imaginació a la cursa i reinventar-la. La proposta que fem a les famílies, amics i tothom el que es vulgui apuntar és la següent. A partir de dijous 20 de gener podreu passar per l'entrada del centre a les 9 o les 14 hores i recollir un dorsal solidari fent un donatiu de l'import que considereu. Si voleu participar fent un donatiu però no podeu venir a escola, també es pot fer un donatiu al número de compte de la ONG Formenterès Solidari. El número de compte és ES02 2100 0598 63 02 0013 1031. Aquest dorsal l'heu d'emprar per fer una activitat esportiva en família, anar en bicicleta, caminar, córrer, fer ioga, etc. Totes seran vàlides i si són originals, molt millor. Faceu-vos una foto fent l'activitat i envieu-la al vostre tutor o tutora o al correu de l'escola ceipsanferran@educaip.eu. Amb totes les fotografies elaborarem un mural gegant que penjarem a l'entrada de l'escola. L'import de la recaptació de la 6a cursa de la Pau s'entregarà a l'ONG Formenterès Solidaris per col·laborar amb la seva tasca, en reconeixement a la seva trajectòria i molt especialment per a la gran tasca realitzada durant la pandèmia. Tots els sous recaptats per aquesta 6a cursa per la Pau seran entregats a Formenterès Solidaris.